4 anys de govern de coalició han donat per molt per aprovar la reforma laboral amb la qual ja tenim 20,8 milions de treballadors i treballadores en actiu, que ha disparat els contractes indefinits un 282% i que ha beneficiat sobretot les dones i la gent jove. La pujada del 47% del salari mínim, de 735 euros el 2018 a 1.080 el 2023. La llei trans i LGTBI, que ens ha convertit en referents en matèria d'igualtat a tot el món. La llei d'eutanàsia, que reconeix el dret a morir dignament i ha posat fi al patiment de molta gent. El blindatge de les pensions, que garanteix que tots els pensionistes arribin a final de mes. El topall al preu del gas, que ha fet que tinguem una de les inflacions més baixes i el preu de la llum més reduït d'Europa. L'impost a les grans energètiques, a la banca i als superrics, perquè qui més té, més aporti en benefici de totes. La primera llei d'habitatge de la democràcia, que limita els preus dels lloguers a tot el país. La llista de coses que hem aconseguit és llarga, però això només és l'inici. Hem fet avançar el país i aquestes eleccions tenim l'oportunitat de continuar fent-ho i de guanyar un país a favor. Aquest 23 de juliol, vota a favor. Vota Sumar en Comú Podem.